Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 6x15, el juny de l'accessibilitat. Com validar l'accessibilitat en entorns web? Afra Pasqual Almenara, grup de recerca GRIO, Universitat de Lleida. Hola, bones tardes. Bones tardes o bon migdia. Ja. Com ha comentat la Carme, el meu nom és Afra Pasqual, formo part del grup de recerca GRIO de la Universitat de Lleida i des de no fa massa som membres de la xarxa AccessCat. El meu tema, el que explicaré ara, és com validar l'accessibilitat en entorns web, però en concret explicaré com es desenvolupa una metodologia concreta per fer això. Si algú vol tenir més informació sobre totes les tasques i tots els projectes en els que m'he involucrat, ho podeu fer mitjançant el ResearchGate o bé us podeu afegir a LinkedIn perquè de tant en quant publico certes coses relacionades sempre amb l'àmbit d'accessibilitat. Aquest és l'índex de la presentació i primer vull començar amb una breu introducció sobre explicar una mica en què consisteix l'accessibilitat o el per què és necessari que els llocs web siguin accessibles. Al llarg de tot el món està molt extès certes normes d'accessibilitat i normatives a nivells dels països. Per exemple, a l'àmbit europeu veieu que quasi bé hi ha molts països a Europa en els que aquesta és una política que segueixen els països. Hi ha una normativa europea que és la EN 301549 que s'extén per tota Europa. El que passa que després s'ha de transposar a dins de les normatives de cadascun dels països. En el nostre cas, en el cas espanyol, és la UNE EN 301549, que és el mateix perquè el que està fent és fer una traducció i una adequació d'aquesta normativa en l'àmbit en el que s'està aplicant. Però en el fons, tret d'algunes de les coses més especials o més específiques que estan relacionades amb si el lloc web o l'aplicació de mòbil disposa de veu o vídeo, realment són les pautes WCAG 2.1 les que s'han de verificar i aplicar. Hi ha una cosa molt important, que és que a partir de l'any 2020 era quan se tenia que haver aplicat la normativa i que en principi tots els llocs web tenien que ser accessibles. A hores d'ara no és i segurament passarà un temps perquè l'accessibilitat és una tasca complexa que no es pot abordar de cop, llavors necessita tant les entitats i les empreses temps per poder anar treballant i incorporar-ho dins del seu cicle de vida. En el fons, les pautes WCAG, que és el nucli en el que se concentra la verificació d'accessibilitat dels llocs web, és com una sèrie de preguntes, una llista de preguntes en les que s'ha d'avaluar si conté aquell aspecte, la web avaluada o bé l'aplicació. Aquestes pautes es divideixen en 4 principis que cadascú d'ells aborda un principi important, és a dir, la perceptibilitat, que la informació es pugui percebre, la comprensibilitat, que el contingut no sols sigui llegible des del punt de vista dels caràcters, sinó que sigui comprensible amb un llenguatge fàcil. Després està el grup de pautes que pertanyen a l'operativitat, és a dir, que pugui ser operable ja sigui amb el teclat o amb altres dispositius que utilitzen les persones amb discapacitat i finalment que sigui robust, és a dir, que sigui possible poder accedir al contingut amb diversos sistemes operatius i diversos navegadors. I a més, a part d'aquests 4 principis, la importància és que aquestes lleis o aquestes pautes tenen nivells. El nivell A és el mínim exigible perquè allò sigui accessible. Per exemple, la presentació que estic fent ara és una presentació en vídeo en directe. No s'aplicaria el nivell de només A. En el cas que aquesta presentació se pengés, que tingués un subtitulat mínim perquè una persona amb discapacitat auditiva pugui comprendre el que estic dient, seria complir el nivell de només A. Actualment, quan jo estic parlant, hi ha uns subtítols que apareixen en directe, que és el nivell de AA, és a dir, una presentació en directe ha de tenir com a mínim subtitulat. Però, a més, aquesta presentació té un nivell extra, és a dir, estic fent-ho en directe i el nivell extra és que el nivell AAA s'està aplicant perquè està a la vegada acompanyant-se dels símbols del llenguatge de signes.
Per tant, actualment estem retransmitint una presentació que compleix els 3 nivells de conformitat que indiquen les pautes WCAG. Només vull comentar-vos que les pautes WCAG van néixer dins de lo que és W3C, que és l'entitat que cuida la web perquè mantingui una qualitat i hi ha una sèrie d'aspectes que tenim que tenir en compte i que normalment la documentació està en anglès. En castellà, n'hi ha però poca, però us vull comentar que dins del món de les pautes WCAG existeixen les traduccions al català tant de les WCAG 2.0, les 2.1 i actualment, des del maig del 2024, he estat col·laborant amb el grup de recerca Adaptavit de la UB i els serveis lingüístics per, de forma col·laborativa, poder fer la traducció de les pautes WCAG al català. És a dir, que dins de l'entorn catalanoparlant tenim un avantatge respecte als castellanoparlants, perquè ells no tenen aquesta traducció des del punt de vista oficial, tenen altres, però no són les oficials, però nosaltres sí que estem complint amb el que seria unes traduccions oficials amb el nostre idioma. Ara començaré a explicar sobre la metodologia per avaluar l'accessibilitat que s'anomena WCAG-EM. WCAG perquè forma part de l'avaluació de com s'avaluen les WCAG i EM perquè és Evaluation Methodology. És una metodologia que està desenvolupada amb diferents passos i és només una manera per anar seguint de quina manera pots fer una avaluació d'un lloc web i no deixar-te res i que siguis el més meticulós i rigorós a l'hora d'aconseguir els resultats. Hi ha un primer pas que defineix l'alcance, quina és la web que has d'avaluar i com ho avaluaràs. El segon pas és donar-te compte com és aquest lloc web. El tercer pas és seleccionar una mostra dins d'aquest lloc web, perquè evidentment no podem avaluar totes i cadascuna de les pàgines d'un sol lloc web, llavors només agafem mostres dins de tota la quantitat de pàgines que té una institució o una empresa. El quart pas, que és el més llarg, que és l'auditoria de la mostra, existeixen certes eines que les explicaré després perquè se pugui ajudar, però bàsicament és una avaluació manual perquè sempre és bo que hi hagi una persona que pugui recolzar aquesta avaluació. I finalment és la complementació d'un informe que això ajuda a poder donar-te compte de quin és el nivell d'accessibilitat i millorar-lo en posteriors iteracions dins de la millora de la web. Per tant, ara començaré anomenant cadascun dels passos. El pas 1, que és definir l'àmbit de l'avaluació, com he comentat, important és quina web he d'avaluar. Per exemple, si fem una avaluació de la xarxa AccessCat, nosaltres triaríem la URL xarxaaccesscat.cat. Qualsevol web o qualsevol enllaç que em surti d'aquesta web no és una web en la que tindria que incorporar dins de l'avaluació. Per tant, limites la quantitat de pàgines i sobretot limites a només les pàgines desenvolupades dins del sistema en el que estàs avaluant. Després es defineix el nivell de les pautes WCAG que cal avaluar per normativa, la que he comentat abans, europea i espanyola. Actualment les WCAG 2.1 són les que són obligatòries. El tercer subapartat dins d'aquest pas 1 és seleccionar les ajudes tècniques. Les ajudes tècniques són les eines que utilitzen les persones amb discapacitat per accedir a la tecnologia. Per exemple, les persones cegues utilitzen lectors de veu. N'hi ha de comercials com JAWS o bé de llibre de distribució com NVDA. Hi ha altres sistemes d'accés a la tecnologia per a altres tipus de discapacitat. Per tant, en aquest punt, tries quina és l'eina que testejaràs amb la pàgina web per tal de saber si aquelles persones poden accedir o no al sistema amb les seves ajudes tècniques. I finalment, elegir el tipus d'accés. No sols se tria el tipus d'accés d'una persona amb discapacitat, sinó que també es tria el tipus d'accés a través d'un navegador o el sistema operatiu, perquè cal dir que no tothom accedeix a la web a través del mateix sistema operatiu o al mateix navegador. Llavors, cal tenir en compte si és possible un accés equiparable en qualsevol navegador i en qualsevol sistema operatiu. Perquè el que intentes és veure si es pot accedir al sistema i no hi ha barreres, que és el que estàs avaluant. En el segon pas és explorar el lloc web, és a dir, segurament la web d'AccessCat no deu de tenir 100 pàgines,
però hi ha altres webs d'institucions que poden ser molt llargues. Llavors, si és una web nova que apareix, que te cau per poder fer l'avaluació, t'has de familiaritzar una mica, és a dir, has de navegar pel sistema, has de veure quin tipus de pàgines té, si té una estructura complexa, si és una informació que té un contingut molt multimèdia o és més textual, és a dir, t'has de donar una mica la idea de com és aquesta web que s'ha d'avaluar. Llavors, dins d'aquesta quantitat de web, que per exemple tingui 100 pàgines, una web institucional, has de triar una mostra. Aquesta mostra hi ha una sèrie d'elements o aspectes que cal tenir en compte, això està per normativa, però d'alguna manera dins de tota aquesta web el que mires són les pàgines més representatives, és a dir, quines són les pàgines que tenen un formulari, perquè els formularis són susceptibles de tenir problemes. Quines són les pàgines que tenen taules, perquè les taules també tenen bastants problemes d'accessibilitat. Quines ofereixen documents o PDF o Word, perquè aquests documents tenen que ser accessibles també. Quines són les imatges que ofereixen vídeo i contingut multimèdia o àudio. Com he dit, els vídeos han d'estar acompanyats de subtitulació o bé una transcripció textual, etc. I a més, a banda de poder veure quina és la tipologia de pàgines web que té el meu lloc web, hi ha una sèrie de pàgines que són claus dins del sistema, com és la pàgina d'inici, que ha de ser accessible, la pàgina de declaració d'accessibilitat, perquè és on expliques com és d'accessible el lloc web. Només faltaria que una persona que volgués consultar això i que tingués una discapacitat no pogués conèixer aquesta informació. La pàgina de contacte, perquè també és una pàgina important per poder contactar usuaris amb nosaltres, i després si existeixen pàgines plantilla o bé que desenvolupen serveis, que hi ha un pas 1, un pas 2, un pas 3. També totes aquestes subpàgines dins del lloc web són importants per avaluar. Dins d'aquest anàlisi, el que fas és agafar només, exclusivament les 10, 15, 20 pàgines, com a molt, que cal analitzar les pautes WCAG. I dins d'aquestes tria que has fet, 10-15 pàgines, s'ha de considerar que per cadascuna d'elles, per cada pàgina, s'ha de fer l'avaluació de les pautes WCAG. És a dir, que cadascuna de les pautes s'ha de testejar per cadascuna de les pàgines. Per fer-ho, disposem, és a dir, l'avaluació, ara us mostraré una sèrie d'eines que s'utilitzen per poder millorar o partir d'un punt inicial, tot i que és molt important l'avaluació d'una persona, però existeixen unes eines que te poden ajudar. I finalment hi ha el 5è pas, que és la complementació de l'informe de revisió d'accessibilitat web, que és un informe que s'anomena l'informe IRA, que és un informe que ofereix l'Observatori d'Accessibilitat de forma gratuïta i en ell el seu contingut és un Excel on apareix per cadascuna de les pàgines que has triat a la mostra, cadascuna de les pautes WCAG que cal avaluar. I al final, a l'última pàgina, apareix una pàgina d'informe de resultat que és bastant útil per saber com és d'accessible o no la meva pàgina. Fins aquí són els passos de la metodologia WCAG-EM. Fent-ho és possible conèixer el nivell d'accessibilitat d'una pàgina web concreta. I ara vaig a presentar les eines d'avaluació automàtica manual que jo he seleccionat perquè són les que habitualment utilitzo o que poden utilitzar qualsevol persona per poder fer una prèvia a una avaluació d'accessibilitat. És important comentar que aquestes eines poden donar falsos positius i que no és possible una avaluació automàtica de totes les pautes WCAG. Ho sento, ojalà existigués, perquè em quedaria sense feina, però seria una cosa bastant útil per persones, sobretot, de dir, passo un test i me diu quin és el nivell d'accessibilitat que tinc i no tinc per què fer un procés a través d'un expert d'accessibilitat, que és el que me pot ajudar més. Les persones que tenen coneixements en accessibilitat poden ser molt més exactes a l'hora de saber si el que comenta l'eina és o no és error. Per exemple, les que comento són la Wave, la AXE i la ARC Toolkit. L'eina Wave és una eina molt coneguda que fa molt temps que està utilitzant-se i, per exemple, actualment, tal com el que esteu veient, és un plugin, però també se pot utilitzar a través d'un servei web que té. A més, cada any fa una espècie d'avaluació d'1 milió de pàgines web per veure quin és el nivell d'accessibilitat global a tot el món sobre com és el compliment de les pautes.
cal comentar que el nivell de pàgines accessibles és un 3% a nivell mundial, vull dir que és superbaix. I, per exemple, en aquest cas està donant un fals positiu, està dient que hi ha 2 errors de contrast. Però no, perquè des del punt de vista meu, que sóc una persona que entenc sobre quines són aquestes problemàtiques, està comentant que el text que hi ha sobre la imatge és blanc i està dient-me ten en compte que el text és blanc i potser la part de baix és blanc. I llavors, si passés això, no se veuria de forma adequada per una persona amb discapacitat visual ni fins i tot per una persona que no en tingui. Llavors, jo avaluo que sí, és veritat, és un error. Ara veiem el text marcat en blanc perquè jo he clicat per poder veure on era aquest problema, però jo puc verificar que quan la web està funcional això no és un problema. Per tant, no li faig cas. L'eina m'ha dit, ei, t'aviso, però jo considero que això no és un problema, per tant, puc continuar amb l'avaluació de les fotos WCAG amb aquesta eina, o bé em puc utilitzar altres. L'Axe és una eina molt utilitzada també, molt tècnica, potser també la web te dona iconets i te dona una sèrie d'ajudes que potser és més fàcil comprendre, però si vols ser molt rigorós i molt tècnic, l'Axe és bastant bona. Veieu que estic fent una avaluació de la pàgina web d'AccessCat, després comentaré sobre això. I després hi ha una altra eina anomenada ARC Toolkit, que és també molt tècnica, però que, tot i que ara m'està indicant alertes, tindria que anar a veure en concret què m'està dient aquesta alerta. Llavors, com he dit abans, jo que soc l'avaluador, puc comprendre si aquesta alerta que m'està dient l'eina és o no és un problema d'accessibilitat, perquè tot i que l'eina m'informe, jo puc verificar-ho de forma més adequada. A banda d'aquestes eines que són molt genèriques i que pot donar un nivell d'accessibilitat global, també està altres com eines que van molt concretes al contingut de la pàgina. Per exemple, el Headings Map m'ajuda a poder avaluar en concret la pauta 1.3.1 que m'indica si hi ha una jerarquia adequada de títols. En aquest cas, la xarxa AccessCat, aquesta web, és adequada perquè si no em sortiria algun text en vermellet. També hi ha vegades que tens dubtes si hi ha problemes de contrast a la web. Hi ha l'eina de Color Contrast Analyzer que m'ajuda i m'és bastant eficient, perquè és una aplicació que se m'instal·la a l'ordinador i m'indica fins i tot si compleix o no amb un nivell determinat, o l'A o el AA. Després hi ha eines com els Landmark, que són plugins, que m'indiquen quines les àrees en les que se divideix la web. I en aquest cas puc comentar que existeixen 2 àrees de navegació, bueno, 3. La primera no està indicat a què correspon l'àrea de navegació, però les altres 2 sí. Me diu una la navegació principal i l'altra és la navegació que hi ha al footer. I finalment vull comentar l'eina de Web Developer Toolbar, que és una eina superantiga, molt arcaica, sembla, però que dona un resultat molt concret quan tu vas a buscar una cosa molt determinada dins de la pàgina. Per exemple, me deshabilita les imatges, me mostra quins són els textos alternatius, me informa sobre aspectes relacionats amb formularis i és una eina molt polivalent per fer-ho. Finalment, les conclusions, com he comentat, hi ha unes normatives, hi ha unes legislacions a molts països al llarg del món i aquí a Espanya també, en el que almenys, o un aspecte important és que compleixin les pautes WCAG. Per això són molt anomenades, però realment la normativa és una mica més extensa. I que gràcies a la metodologia WCAG-M m'ajuda a tenir un protocol d'avaluació, però que tot i que hi ha eines automàtiques també no són del tot correctes, donen falsos positius i és necessari fer avaluacions manuals. I finalment comentar, com he mig dit durant el rato de la presentació, és que la pàgina web d'AccessCat des de no fa massa ha rebut l'acreditació de que és un lloc web completament accessible i és una gran notícia, perquè fins ara, quan volia fer referència a pàgina web ben feta dins del compliment de la normativa, anava a W3C. Evidentment, ells són els que han creat les normatives i fan les pàgines web el més accessible possible. Però ara la cosa bona és que podré també utilitzar la web de la xarxa AccessCat com a exemple de bones pràctiques de creació de contingut i d'informació totalment accessible en l'àmbit web. Aquesta és la transparència que tinc que posar i llavors moltes gràcies per la vostra atenció
I com ha comentat abans la Carme, si teniu algun dubte, o bé envieu preguntes o bé també teniu el meu correu electrònic per si de cas. Moltes gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 6x15 al juny de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'Innovació en Accessibilitat de Catalunya, Mitjans, Educació i Cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.